Amics i amigues universitàries, ahir es van reprendre els campionats de Catalunya universitaris per equips amb l'inici de la segona jornada de competició en bàsquetbol femení. Després de l'aturada per festes i pel període d'exàmens, les jugadores de les 10 universitats participants van esgotar les possibilitats que tenien per poder accedir a les semifinals i es van deixar la suor al parquet. Una jornada molt intensa on es va dividir entre els pavellons nord i sud de Sabadell i on vam viure un total de 6 partits en cada escenari. Els líders del grup A i grup B van passar directament a les semifinals que es disputaran el proper dia 13 de febrer. D'aquesta manera, la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat de Girona van ser els clars dominadors de la fase regular amb 8 punts cada una i es van classificar d'aquesta manera pel quadre de semifinals de forma automàtica. Per tal de definir els altres dos semifinalistes es van enfrontar el segon millor equip del grup A contra el tercer millor equip del grup B i el segon millor equip del grup B contra el tercer millor equip del grup A. D'aquesta manera s'ho van jugar tota una carta per tal de poder accedir al quadre de semifinals. D'aquesta manera, la Universitat de Lleida es va imposar a la Universitat de Barcelona per 26-14, mentre que la UPC es va imposar 37-27 a la Universitat Rovira i Virgili. El quadre de semifinals queda de la següent manera: Universitat Autònoma de Barcelona, que s'enfrontarà a la Universitat de Lleida, i la Universitat Politècnica de Catalunya, que ho farà contra la Universitat de Girona. Recordeu que la segona jornada de competició continua avui amb el torn del bàsquetbol masculí a partir de les 9:30 del matí entre els pavellons nord i sud de Sabadell. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya Universitaris. Us esperem.